Fa una setmana aquesta columna de fum mantenia amb l'ai al cor els veïns i veïnes de Sentmenat, Caldes de Montbui i dels municipis del voltant. El fort vent que bufava aquell dia va propagar ràpidament les flames que no van trigar a enfilar-se muntanya amunt. La ràpida evolució de l'incendi va obligar a confinar 7 urbanitzacions i a desallotjar preventivament unes 300 persones del càmping El Pasqualet, a Caldes de Montbui. El neguit es va allargar durant 3 dies més, fins que dimecres al vespre els bombers van poder donar l'incendi per estabilitzat. Aquesta evolució va permetre aixecar els confinaments i que els veïns i veïnes de les urbanitzacions poguessin tornar progressivament als seus domicilis. Divendres a la tarda continuaven arribant bones notícies i després d'haver cremat més de 200 hectàrees, els bombers donaven per controlar l'incendi, el pas previ abans de declarar-lo extingit. I després d'un cap de setmana en què els efectius dels bombers, les agrupacions de defensa forestal, els agents rurals i protecció civil han continuat treballant sobre el terreny, remullant els punts calents i revisant el perímetre per evitar possibles revifalles, aquest dilluns a la tarda s'ha donat per extingir l'incendi. Calderins i calderines, molt bones notícies. L'incendi es dona per extingit i a partir d'aquesta tarda els bombers ja abandonen les seves posicions. Per tant, és el moment de donar les gràcies, de tot cor. Precisament aquest dilluns, els ajuntaments afectats pel foc de Sentmenat s'han reunit amb la Diputació de Barcelona per començar a coordinar les primeres mesures de suport i restauració, així com establir les línies de treball a seguir.